Terrassa ha celebrat una típica revetlla de Sant Joan marcada per les limitacions imposades per les autoritats sanitàries en la fase de la represa arran de la Covid-19. La festa ha transcorregut a Terrassa amb relativa normalitat i sense incidències remarcables. Tot i així, els bombers de la Generalitat informen que des de les 8 del vespre del dimarts van haver de realitzar un total de 49 actuacions en diferents punts de la ciutat. La majoria d'elles van afectar el mobiliari urbà amb focs en contenidors de la brossa i papereres. També els bombers van haver d'intervenir per apagar petits incendis en zones de vegetació i també el d'aquestes dues palmeres que es van cremar al carrer Guadalquivir al barri de Campaletos. D'entre les 49 intervencions, i a banda de les pròpies dels efectes del foc per la nit de Sant Joan, els bombers van haver d'actuar en dos accidents de trànsit, un d'ells d'un ciclista que va patir un accident al caure i xocar contra un arbre. L'altre a 3:15 del matí del mateix dimecres, quan dos cotxes van col·lisionar al passeig 22 de juliol. Els dos ocupants van resultar il·lesos, al igual que el ciclista. Pel que fa al servei d'emergències, el telèfon 112 ha rebut un total de 165 trucades procedents de Terrassa. La majoria d'aquestes han estat per denunciar molèsties generades pels petards a la via pública, així com petits incendis sense més conseqüències. Les trobades populars on el soroll i la llum del foc i els petards haurien de ser els principals protagonistes s'han quedat aparcades per la situació del moment arran del coronavirus. També l'Associació Veïnal de Can Roca va decidir suspendre la revetlla de Sant Joan, quedant anul·lades les activitats musicals que es preveien per aquesta jornada, així com també els sopars de germanor del Parc de les Nacions Unides.